Avui el tema del dia és el pàrquing Jaume I. Com sabeu, l'Ajuntament ha presentat un informe que ha fet per portar a Fiscalia de les actuacions que han comportat aquesta obra, l'obra d'aquest aparcament. Jo voldria fer-vos dues o tres reflexions. Amb el temps que tenim d'un vídeo d'aquestes característiques no se'n poden fer gaires, però en tot cas us en vull fer un parell. Una, tot el que es va decidir en la seu del Consell d'Administració de l'empresa d'aparcaments. I al Consell d'Administració de l'empresa d'aparcaments hi havia tots els partits polítics. Entre ells, actualment, l'únic regidor, els únics regidors que encara hi són el senyor Ballesteros, el senyor Sanahujas i el senyor López Paz, que tots ells socialistes. I ells van prendre una sèrie de decisions que després han sigut o han comportat els problemes que han comportat. Jo crec que ningú ha fet les coses de mala fe, també us ho dic, però bé, doncs si volen demanar responsabilitats i amb la llei de societats anònimes a la mà, doncs és més fàcil que vagi a declarar al jutjat del senyor Ballesteros que jo mateix, honestament, perquè jo no hi he estat mai a l'empresa i tot el que jo he votat del pàrquing ho he votat aquí, en l'Ajuntament, i en l'Ajuntament cap de les votacions que s'han fet ha tingut cap advertiment d'il·legalitat. Però més enllà de tot això, que és molt complex, jo crec que el que cal ara, després de 2 anys de govern del senyor Ballesteros, és dir-li, escolta, senyor Ballesteros, ja ho ha portat al jutjat, ja està content, molt bé, segurament ell hi anirà a declarar, però bueno, escolta, ja s'aclarirà vostè. Escolta, el que cal ara és donar una solució al pàrquing. Això és el que cal fer ara. I jo crec que aquí és on l'Ajuntament no sap què fer, està absolutament paralitzat, està absolutament encantat, digueu-li com vulgueu. En tot cas, jo crec que la seva principal preocupació ara hauria de ser què fer amb el pàrquing i com posar-lo en funcionament. Jo segueixo dubtant que en el segle XXI no es pugui fer un pàrquing robòtic. Ho segueixo dubtant, però més enllà d'això, escolta, si fa falta es fan rampes. Ara, el que sí que crec que és evident és que és un equipament necessari, important per la ciutat i per la part alta. I per tant, el que ha de fer l'Ajuntament i el senyor Ballesteros és posar-se les piles i solucionar ja el tema del pàrquing Jaume I.